Bueno, alguns d'aquí ja ho sabeu. Ara presentaré uns altres instruments casolans. En tinc dos. Aquestes dues peces les faré seguides perquè així podreu veure una mica la sonoritat tan diferent que té un artilugi de l'altre. Tenim un de gris, aquest d'aquí... Bueno, no sé si... Bueno, després ja, si després ho voleu veure, ho podeu mirar després del concert. És una bomba, és una botella de gas butano. Una bomba, sí. És una bomba perquè el meu subconscient se'n recorda del dia que vam fer el primer forat i que pensaves que petaria tot. És una bombona de gas butà en la que li fas uns talls, com en aquest, unes llengüetes, i que cada llengüeta té una nota. L'has d'anar afinant, si et passes de tallar-lo, se't desafina i et surt a l'escala. I en una banda tenim el de bombona de gas butà, i això d'aquí, que és un vas expansió de caldera, i té diferents sonoritats. Aquest d'aquí és més africà, per això farem una cançó, la primera és més amb sonoritats africanes, i l'altra té un so més com de capsa de música. I bé, posem-nos-hi ja. Move my heart.